paraules fossin d'un agraïment molt sentit als familiars dels que van ser ahir empresonats. Gràcies per ser aquí, gràcies pel vostre coratge, gràcies per la vostra força. Moltes gràcies. Estem veient en aquests moments els aplaudiments a la família de Jordi Turull i també familiars d'altres de les persones, d'altres dels